és el meu treball de recerca. I l'he dividit en dues parts. La primera part la vaig fer, la part pràctica d'aquesta primera part la vaig fer aquí en el Parc Científic de Barcelona i la segona part la vaig fer una mica per mi mateix de forma autònoma. Bé, la primera part té com a objectiu un estudi de la morfologia de les neurones i bé, jo inicialment vaig arribar al parc amb la hipòtesi de que jo el que veuria amb el microscopi seria això, bueno, aquest dibuix no ben bé, però una morfologia semblant a aquesta. I després de tot el procés de preparació de la mostra i l'observació en el microscopi electrònic, jo el que vaig obtenir són concretament aquesta fotografia amb el microscopi electrònic i aquesta amb el microscopi òptic, o sigui que no s'assemblen en res, bàsicament. Si ens diguessin que això és una neurona no ens ho creuríem. Bé, això té una explicació. Al llarg de tot el procés que vaig fer per preparar la mostra, per observar-la en el microscopi electrònic, es feien processos de fixació, postfixació, etc., però s'arribava finalment a un bloc de resina on estaven incloses la mostra de cèl·lules neuronals. I aquest bloc se'n fan talls molt prims, d'uns 50 nanòmetres de gruix, d'acord? Aquest gruix, comparat amb el gruix de la cèl·lula, és molt petit, d'acord? O sigui que perquè sortís la morfologia aquesta, on surten les dendrites i els axons, tindria que ser un tall que just es tallés la cèl·lula per l'eix de simetria. D'acord? I això és relativament complicat, i a més a la primera, sense fer cap rèplica, d'acord? I per tant d'aquí que en sortís una morfologia com aquesta, on només es veu el que representa que és el cos cel·lular, que és aquesta part d'aquí. Després d'això, de forma autònoma, vaig dedicar-me a comparar diversos articles de científics que ja havien publicat envers un tema que és la influència dels biopolímers en el procés de diferenciació cel·lular. Bé, en principi és molt diferent un tema de l'altre, d'acord? Però la meva idea inicial era demostrar la influència dels biopolímers en el procés de diferenciació per obtenir finalment neurones amb l'objectiu de obrir camins per possibles tractaments de malalties neurodegeneratives. Com que no va poder ser ben bé el que havia plantejat inicialment, vaig decidir estudiar la morfologia per una banda, que és el que vaig fer en el Parc Científic de Barcelona, i en segon lloc fer l'altra part, que és el que volia fer jo. En aquesta part vaig comparar uns 5 treballs, o 6, d'investigadors que ja havien publicat, i en tots aquests vaig veure que els investigadors ja feien servir els biopolímers com a matriu cel·lular, d'acord? Per cultivar cèl·lules mare i, a més, induir la diferenciació d'aquestes. Per mi el que vaig trobar més rellevant és que no només els feien servir, sinó que agafaven i feien servir uns grups concrets de biopolímers. Biopolímers entenem tot aquell polímer sintetitzat per un ésser viu, proteïnes, molècules de DNA, RNA, en definitiva. I bé, vaig veure que utilitzaven tipus concrets d'aquests biopolímers per induir la diferenciació cap a un camí concret. És a dir, feien servir uns tipus concrets per obtenir un tipus de cèl·lules que ells volien, d'acord? Un tipus concret. Per tant, el tipus de biopolímers que es fa servir té influència sobre, no només ajuda, sinó que encamina també per a un tipus concret. I això avui en dia és important perquè a partir de cèl·lules mare d'un individu podem obtenir cèl·lules cardíaques que, al insertar-les en aquest individu, no provocarien cap rebuig perquè serien com pròpies, d'acord? Perquè les cèl·lules mare serien del pacient. També cèl·lules, tot tipus de cèl·lules, cèl·lules neuronals, de l'epiteli, de tot tipus de cèl·lules. I això, com a perspectiva futur, tindria, per exemple, crear òrgans de forma artificial, els quals els podríem transplantar a una persona i aquesta no tindria que presentar cap tipus de rebuig immunològic, que és el problema d'avui en dia dels transplants, hi ha un rebuig immunològic. Creant òrgans de forma artificial a partir de les cèl·lules mare d'un individu trauria aquest risc en un transplant, d'acord? Bé, si teniu alguna pregunta o alguna cosa...